colze a colze amb aquells qui vulguin fer-ho amb nosaltres. I és la manera de canviar les coses, seguir plantant cara a l'Europa dels lobbies, seguir plantant cara a l'Europa dels poderosos, seguir plantant cara a l'Europa dels especuladors, seguir plantant cara a l'Europa dels qui volen destruir el territori, el d'aquí i el de fora, seguir plantant cara als estats que no entenen que avui l'Europa que funciona és l'Europa dels pobles, no l'Europa dels estats, l'Europa dels ciutadans, l'Europa dels barris. És aquesta l'Europa que hem de seguir construint i és aquesta l'Europa que nosaltres, amb la nostra feina, amb el nostre escó, amb els nostres escons, ajudarem a construir. Perquè no és un problema d'Holanda, no és un problema d'Holanda. Però tenim una bona notícia. Ha pujat l'Esquerra Verda. Hem passat de 2 a 3 diputats. I això és important que ho sàpiguen tots aquests que han volgut bipolaritzar la campanya, aquells que ens diuen que només serveixen els grans grups, aquells que diuen que l'Esquerra Verda no serveix per res. Això és el que els hi fa por. Això és el que els hi fa por. Per això han estat intentant manipular la campanya. Per això han canviat els discursos. Per això han anat a per nosaltres. Perquè saben que si nosaltres som allà i som amb la força que volem ser i amb la força que ens mereixem, podrem fer moltes coses que ells encara ni han somiat fer. És greu que només nosaltres defensem totes aquestes coses. Ja sabem que la dreta defensa aquestes coses, però ens sobta i ens estranya que tant el Partit Socialista com Esquerra Republicana avui donguin recolzament a la segregació per sexes, donguin ajuts a cotxes que contaminin, critiquin soterradament decisions com els 80 km/h, que avui s'ha demostrat absolutament positiva, o així hem estat nosaltres, que ja hem hagut de presentar una proposta d'ampliació del sistema ferroviari a tota Catalunya.